Gràcies, presidenta. Molt bon dia, conseller. Aquests dies s'estan tramitant els pressupostos generals de l'Estat, que, com sempre, es venen amb grans promeses i que, en realitat, acaben sent grans mancances. Promeses que s'obliden l'endemà de la votació, mancances que acaben esdevenint un greuge per la ciutadania i l'economia catalana. Uns pressupostos que ja d'inici incompleixen amb les necessitats d'infraestructures de Catalunya i amb el pes que té la nostra economia, a més, en uns dies en què ja veiem que l'execució d'aquest any del pressupost serà molt baixa, i és que les primeres dades ens diuen que Catalunya és el territori de l'Estat on hi ha una execució més baixa de tots. Suposo que aquesta és la imatge del govern progressista estimant-se molt a Catalunya, i també és la imatge de que no passa res quan un govern de l'Estat incompleix sistemàticament amb el nostre país. En aquest context de falses promeses i d'incompliments, volíem preguntar-li, conseller, els pressupostos de l'Estat inclouen algun mecanisme que garanteixi que allò promès arribarà realment a Catalunya? Els pressupostos de l'Estat inclou algun mecanisme que compensi per tots els incompliments en infraestructures que venim acumulant de tants anys? O corregeixen aquests pressupostos el flagrant incompliment en la gestió dels fons europeus per part de la Generalitat i també dels municipis catalans, en aquest exemple, el més pur estil del PP de recentralitzar competències? I finalment, conseller, també preguntar-li què passa amb els fons extraordinaris de la Covid, uns recursos que certament havien arribat en el 2020, que havien arribat en menor mesura, però que també havien arribat al llarg del 2021 per compensar totes les conseqüències que té la pandèmia, i que sembla que per part del govern espanyol la Covid el 31 de desembre desapareixerà, acabarà l'any, es tancarà el pressupost i, pum, màgicament les conseqüències d'aquesta pandèmia pels pressupostos de la Generalitat, per les famílies i per l'impacte en l'economia també desapareixerà, o com a mínim deixarà de ser el seu problema. De nou veiem el govern de socialistes i de Podemos Comuns repetint les mateixes tàctiques que feia els governs del PP, ni donar a Catalunya el que necessita i centrifugar en els territoris les necessitats i les problemàtiques. Gràcies.